Mirad, nosotros nos encontramos aquí, en las Covas de Vinromà. En nuestro término van a colocar un vertedero de residuos tóxicos y peligrosos. Pero es que en el pueblo de al lado, Salsadella, va otro vertedero de residuos tóxicos y peligrosos. Pero además, en Fanzara, en su término municipal, va otro vertedero de las mismas características, conformando entre los tres un pequeño triángulo de las Bermudas. Esto tiene una superficie aproximada o una distancia de unos 50 kilómetros de punta a punta, cogiendo más de la mitad de la provincia de Castellón. Què deu pensar la nostra terra del seu futur? Què deu pensar del que estan fent els nostres pobles? Es pareixerem inconscients? Es pareixerem indiferents? Es pareixerem interessats? Es pareixerem responsables? O es pareixerem covards? Possiblement es pareixerem valents, però això mai ho sabrem. No imagino el camí tot sol, sense el verd que m'arriba als ulls. No imagino els nostres fills anar a jugar. Senyors de l'administració, ajuntaments, diputació, conselleria, ja està bé la cosa, ja està bé de faltar-nos al respecte, ja està bé de fer les coses per collons, i ja està bé de no escoltar la veu del poble. Vull sentir l'aire de muntanyes, brisa fresca del bosc sencer. En contra de la ubicació a la nostra província de 4 abocadors de residus tòxics i perillosos. Pareix que hem de ser el primer d'Europa. Estem així per informar-nos en nom de cada nou, ja que no dicen designats així a peu de carrer. Gràcies. Entonces empiezo por lo siguiente, metiéndome con agua para todos, que me parece que es una lengua muy respetable y respetada por mí, pero resulta ser que todos los políticos, mucho llenarse con agua para todos, pero podrían haber posat así aigua per a tots. Ara bé, me poso en matèria. Resulta ser que el missatge és agua para todos, que la Diputació Provincial i totes les autoritats autonòmiques amplin molt la boca d'aigua para tots. Però tenim al nord de la província ciutats com Benicarló, Vinaròs, Peníscola, Alcalà, Alcocer i altres que no mencione, que no tenen planta de depuració d'aigües, que estan llançant hectòmetres cúbics d'aigües residuals a les nostres platges i als nostres mars. I a més, en la bassa volen ubicar un abocador de residus sòlids urbans, les basures, en un lloc que és un paisatge càrstic, on van a contaminar l'aqüífer. Molt d'aigua per a tots, però resulta ser que no els importa contaminar l'aigua que tenim. El seu tresor. Vull sentir l'aire de muntanyes, la brisa fresca del bosc sencer, les brumes suaus de la matinada, fugir del monstre que ens vola. Han cambiado algunas cosas desde la última manifestación de septiembre. Han sido retirados gracias a esta presión social los proyectos de la Salsadella, Villahermosa y la Baidalba. Y hemos conseguido crear un clima de conciencia social en contra de los abusos contra el territorio y a favor de un medio ambiente bien entendido. Nosotros hemos extraído una conclusión, y es que los ciudadanos tenemos mucho más poder del que nos pensamos. Solo tenemos que utilizarlo. Una manera de utilizarlo es salir a la calle, como estamos haciendo hoy, a defender nuestros derechos. Y otra es acudir a las urnas con un voto responsable. No pararemos hasta que conseguir que un vertedero, sea de lo que sea, del tipo que sea, no se ubique sobre un acuífero y en la zona de amortiguación del Parque Natural de la Sierra de Espadán. Y a las personas les pedimos que luchen, que no tengan miedo, que defiendan sus opiniones, que salgan a la calle, en definitiva, que defiendan su futuro. No a los vertederos de les Coves i Fanzara pel nostre futur, per la nostra terra. No a la playa.
forçat que ens volen fer marxar, no al dolor.